El Consell ha aprovat el decret per el qual es regulen els fons de caixa fixa, punts més destacables d'este decret. Les despeses de caixa fixa queden enquadrades exclusivament per a despeses corrents, exceptuant-se a la presidència de la Generalitat en atenció a la màxima representació institucional que ostenta, que podrà disposar d'estos fons per a l'atenció de despeses d'inversió amb una limitació de 50.000 euros en cada exercici. Abans això no estava limitat, totes les conselleries podien fer ús per a, per, a, per a inversions i en aquest cas només podrà fer-ho presidència i per aquest límit de 50.000 euros. Segona qüestió a destacar, no podran realitzar-se amb càrrec d'aquests fons de caixa fixa pagaments individualitzats superiors a 5.000 euros. Abans el tope es fixava en 12.000 euros. Bé? Tercera qüestió a destacar, la quantia global d'aquests fons de caixa fixa establirà per, eh, establirà per la Secretaria Autonòmica competent en matèria de tresoreria i no podrà exercir el 7% del total dels crèdits inicials del capítol destinat a despeses corrents en béns i servicis. Abans el límit estava en el 12%, és a dir, el, baixa del 12% al 7%. No podrà utilitzar-se el sistema de bestreta de caixa fixa, això és una novetat, per a les despeses de publicitat i propaganda, excepte els derivats de la publicació en diaris oficials i en la premsa local, quan siga preceptiu, per a que se facin una idea, en l'any 2014, últim any de gestió sencera de l'antic govern del Partit Popular, la quantia per a caixa fixa era de 78,5 milions d'euros, en l'any 16, primer any sencer de gestió del govern del Botànic, és de 67 milions d'euros, és a dir, un estalvi de 11 milions d'euros. Este decret obeix a la necessitat de regular i de restringir l'ús de caixa fixa. Per què? Perquè en aquesta comunitat l'ús de caixa fixa eh, durant la gestió de l'antic govern del Partit Popular va ser una manera de carregar eh, luxes personals, eh, productes per a, per a l'ús personal, per, a, per al gaudi personal no? i el plaer personal de moltes persones que estaven al front del govern o que estaven eh, al front d'empreses del sector públic que utilitzaven aquestes caixes fixes per a pagar-se les seues coses. Vostès m'hauran sentit ja moltes voltes dir que este govern del Botànic, el que dedica gran part de so, del seu temps a posar ordre, a posar ordre després d'un desori que hi ha hagut durant anys de manca de control, d'abusos, d'ús de, irregular dels diners. El Consell ha acordat la contractació del servei de gestió integral dels centres d'ONA. Com saben, els centres d'ONA són centres on es presta una atenció integral especialitzada i exclusiva a les dones víctimes del maltractaments físics o psíquics, abusos o agressions sexuals i assetjament sexual en l'àmbit laboral o educatiu. En aquests centres, que tenen caràcter permanent i d'emergència, funcionen les 24 hores del dia, almenys en les tres capitals de província, prestant una atenció social, psicològica i jurídica, tant en situació de crisi com d'assessorament o de teràpia en seguiment a nivell individual i grupal. En l'actualitat, a la nostra comunitat hi ha tres centres d'ona 24 hores, a Alacant, a Castelló eh, i a València, i un centre d'ona a Dènia, estant en tràmit d'obertura un nou centre a Torrevieja. En no disposar l'administració de personal propi per a dur a terme aquestes tasques és necessària la tramitació de l'expedient de contractació del servei de gestió integral dels centres de d'ona. Aquesta gestió integral inclou les següents prestacions. Atenció directa a les dones víctimes que comprenen atenció jurídica, psicològica i social. Atenció terapèutica a fills i filles d'aquestes dones. Atenció telefònica i informació gratuïta a les dones, així com a professionals i entitats relacionades en aquest àmbit d'actuació. Com saben, les fortes plutges o corregudes entre els dies 18 i 23 de gener al terme municipal de Callosa d'en Sarrià han provocat greus danys en les infraestructures de regadiu, posant en perill no sols la seva producció agrícola, sinó també el risc per a persones davant del lliscament del dic de la bassa. Per acord del 27 de gener de 2017, el Consell es va iniciar el procés per al el qual els municipis afectats poden presentar les seues estimacions de danys eh, produïts per este temporal de, de, de vent, neu, pluja i fenòmens costaners. I per resolució de 6 de febrer de 2017, eh, la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Camí Climàtic i Desenvolupament Rural es va declarar l'emergència dels treballs de reparació dels danys al terme municipal de Callosa Sarrià.